abbiamo il caffè.
Lástima, aplaudimentar. La toca en el cinc, manté la millor puntuació fins al moment. Després de 4 zones, 6 punts, 10 em portaven Colomer i Fujinami. En acabar aquesta zona de troncs a la tribuna principal de Palau Sant Jordi. Torna a pista del Traga. S'anirà de dreta a la zona número 5, la zona de Fujifilm. 0 punts per Colomer, 2 per Fujinami. En aquesta zona... Però un toc de qualitat que ja l'ha ofert. Déu-n'hi-do com l'oferta del Praga a la zona del gran hotel de la banda. Aquí tenim a la Praga. Problemes amb paragatge, sempre sé. Llança la Fraga, passa a passa per aquest 5. Un punt, aquest és un punt.
fino a paralizzare anche a Peo o a Capullo, di turbe di fucilami. Tranquilleta se la zona. Personas diseñadas para Francesc Tarrés. Ragapunta, Pilar, son los patrones. Ara Marc Freixa continua amb 14, amb 12, és a dir,
playoff. Vejam si han adoptat la posició conservador del Bé, vol guanyar aquesta cursa en paral·lel. Pel cert, estan 13 punts. Classificaria directament pel playoff. 3, 2, 1, temps. Aquí tenim la sortida. Raga 12, pressa 14. No arriscarà gens a la Raga. No arriscarà gens a la Raga. Ben fet, cap a guanya sobradíssim el pressa. Tot i que ha posat un peu a dalt de tota l'escala de fortuna de Marfresa, òbviament a la Raga té prou sumant un punt per classificar-se pel playoff final. És el que està fent, no arriscar més ni. Perquè si acaba amb 0, classifica pel playoff. És el que sembla ser que farà un gran dificultat, un portal. Thank you.
Temps, 0. El que gol en 5 de Fugi de Corbí. Però és la que ha de fer. Primer serà 3, 2, 1, temps. Yeah.
singles. Sí, parada, parada de la esquina, ya sin aplaudimiento a Jordi Dani. Parada, parada. Tres. Un trajeta de la chavanada, Moraga, tornar a la pista principal del Sant Jordi. Atención a Jordi. Primera volta, l'àmbit, 0 punts, l'únic, el Marc Colomer, que ha superat amb 0 aquesta zona. Ara el que tenim és el primer quart d'aquí per temps. La primera part una miqueta més lenta de Dugan Quim. Mitja volta del Britànic. Setarà la segona part amb uns 15 segons o més a l'opar. Complicat que ara no l'inici per temps. Per la qual cosa batarà el Marc Freixer. Un segon. Serà un segurament d'un blanqui. L'última part ja de la zona. Problemes per l'àmbit. Problemes per l'àmbit. Temps, 3 punts. Atenció, l'àmbit, 3 punts. Més un de... Santi Di Perto, que es la zona de la corredor, son amigos, de un mirado a la hora de la fuerza. De un
Ultima difficoltà per la Flescia. Ja va, 3, 2, 1, temps. El Benjamí del trial, 19 anys, Alan Braga. Estarà l'incomplet català d'aquest trial d'aniversari, 25 anys.
freccia, raga, freccia. La casita la maledì, una vichetta, la raspetta, si può volare dietro. È meglio non muovi a sulla. La fetta non fa adesso. 3, 2, 1, tens. Attenzione. Attenzione alla raga. Sopi. E la spalla, la spalla, la spalla. Lenta punta, lenta punta, con di me.
Solo
tampoco no sé, como lo han dicho. Bueno, yo creo que al final sí se luce un premio mejor, ¿no? Lo que pasa es que últimamente estoy entrenando muy fort, estoy trabajando muy y los resultados van a llevar. La Copa del Món continúa, es una victoria que ha de servir per pensar que ara Fraga pot estar dalt de tot la Copa del Món de Triadora aquest any. Sí, bueno, això no la peu a pensar-ho, no? Se'n veu que li ve i és molt difícil. I, bueno, soc una mica irregular, però intentaré guanyar. El públic...